Nebulosa vola demà cap a Suècia, posen el rumb definitiu cap a Eurovisió, perquè dijous pujaran per primera vegada a l'escenari del Malmö Arena i faran el primer assaig. Però abans, el seu poble, Ondara, ha volgut transmetre tota l'energia a Marc i a Mary per encarar aquestes pròximes 2 setmanes. Totes les festes per a Nebulosa i una única banda sonora. Marc i Mary només han pogut passar unes hores per casa abans de pujar a l'avió cap a Malmö, però el poble s'ha volcat amb ells. Estic molt emocionada per tot el carinyo i l'amor que he rebut de tots vosaltres i tan sols dir que porti a Ondara al meu cor, me l'emporti a Malmö i a cada un de vosaltres també. I també s'emporten un nou títol que els atorgaren ahir, el d'ambaixadors d'Ondara en el món, perquè si hi ha un sentiment que Nebulosa fa brollar al poble, és l'orgull. Estem superil·lusionats de tot allò que esteu aconseguint. Passe el que passe en Malmö, però nosaltres sou molt guanyadors. I allà on anem, diguem que s'hi ha passat una cosa en Ondara, que és que un sentiment d'orgull de poble, que igual estava amagat, òbviament estava amagat, perquè ha sortit, pues ens fa molta il·lusió i ens ompli d'orgull real de veure-vos tots així, i nosaltres portarem la bandera d'Ondara fins al final, no? Un final que té data dissabte que ve. A Malmö serà emocionant i a Ondara un dia històric.